Un bon govern. Lideratge. Estat. Llibertat. Llibertat. Sobirania. La llibertat. Govern. Dignitat. Llibertat. Lliure. Menys dependència. Sobirania. És que és molt senzill, es diu llibertat. Bé, la Diada d'enguany es celebra en un context, diguem, diferent, sobretot perquè el país en el seu conjunt, Catalunya, i altres països del món i d'Europa estem patint una situació econòmica complicada amb conseqüències socials de tot ordre. Això fa que, lògicament, la prioritat hagi estat molt centrada en aquesta superació de la crisi i, finalment, en aixecar el país. El país no l'aixecarem només superant la crisi econòmica, sinó introduint-hi un conjunt de valors que realment valguin la pena i que vagin en la línia d'allò que ha estat la personalitat col·lectiva catalana, que durant molts i molts anys ens ha refermat en aquesta línia de seguir sent com a poble, com a país i com a nació. Dit això, és evident que també en aquesta diada cal recordar que els drets nacionals de Catalunya perviveixen, que estem pendents d'aquesta sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut i que, digui el que digui qualsevol tribunal o qualsevol llei espanyola, hi ha una voluntat del poble català, que no ve d'ara, que no ve de la Constitució, que no ve dels anys 70, que ve de fa molts segles enrere, de fet de fa 1000 anys, i que permaneix en la història, que és un corrent que es va prolongant, un fil roig que va avançant al transcurs de la història. A vegades lentament, a vegades amb dificultats, moltes vegades amb uns grans sotracs, però finalment aquest corrent de fons existeix, no? I per tant, en la mesura en què els catalans, les catalanes, tot el poble de Catalunya, els 7 milions i mig de catalans, realment vulguem que la nostra nació mil·lenària perviveixi en el futur, si això ho volem de veritat, jo estic segur que ho aconseguirem i, a més, ho aconseguirem amb una gran planificació. Bona diada. Visca la terra!